Una nova esperança. Ens trobam en un període de guerra interna a la galàxia del PP. Des d'una base d'Inca, les naus rebels han aconseguit una victòria contra el maleït Imperi Pobler. Els rebels s'han apoderat dels plànols de l'arma definitiva, la patata de la mort. Una estació amb potencial per destruir tota la galàxia del PP. A la fi, la patata de la mort ja està acabada. Això de fer de Jedi me fotrà els pulmons. Amb aquesta arma governarem la galàxia. Font Vader, per això hauràs de passar per damunt meu. Ah, sí? I mira, la meva és més llarga que la teva. Sí, pero lo importante no es la varita, sino el mago que la agita. Pausar Skywalker, la força és en tu, però encara no ets un Jedi de la política. No tens escapatòria! M'hauries d'haver escoltat, No te deixis destruir com em mates, Obi-Wan Kenobi! Font Vader, el meu mestre és Aznar Wong Ying, i con lo qual mai faré com tu. Pausar Skywalker! Jo som ton pare! No! Pues va ser que sí, L'emperador te vol controlar. Pacta amb mi i junts governarem la galàxia com a pare i fill. Con lo qual... Font Vader, mai derrotaràs la galàxia del PP. Maussan, no! Tu no ets un assassí. Però Princesa Leia Salom, al costat oscur, i que diu que és mon pare. Pausar Skywalker, t'he de dir una cosa. La princesa Leia Salom és la teva germana bessona. Leia Salom també són ton pare. No fotis! Bé, ben mirat, tens la mateixa veu. Oh, papà! ¿Pero qué es este alboroto? Estaba durmiendo la siesta y me habéis despertado. ¡Hombre, mis gemelitos favoritos! Pausar Skywalker, ei, és el costat oscur. No escoltis, escolta els teus sentiments. Sí, sí. Ahora no sé qué tenía que decir, lo tenía apuntado y no entiendo ni mi letra. Bueno, da igual. Yo creo en el emperador Rajoy. Yo creo en el emperador Rajoy. Tú gobernarás la Confederación Balear. Tú gobernarás la Confederación Balear. No, yo no, tú. No, yo no, tú. Tú tienes que repetir lo que yo te diga, pero como si fueras tú. Tú dices, yo repito. Tú dices, yo repito. A veure com se fa, això. A veure com se fa això. Jo seré presidenta del Consell Especial de Mallorca. Tu seràs presidenta del Consell de Mallorca. No vos penseu que jo tardaré 30 anys com en John Lucas, Pròximament, l'amenaça poblera.